calor, les tristes conilleres, les tristes galeries, els tristos fils d'aram, una sensació d'esgarranys, de retalls, la bota de sardines allà baix, a la porta. I més, el replanell de l'escala i parelles d'enamorats ardents i pàl·lids i suats, i el llum groguenc, i el lleixiu, i el llibrer, i el lleixiu, amb la roba de tota la setmana. Una olor conjugal de saladura, espessa. I un veïnat de ferros i de xiulets de fum. El solar! Amb les tristes despulles d'un mes. Una sabata! I amoroses Trossos de llauna. Un vidre. un ansa d'un pitxer. Un tros de marfidor. Coses delicadíssimes i tristes. Funeral. I un silenci de dones. Se'n van al mercat. De llits pel sard i amb els llençols greixosos i finíssims com pèls. I objectes a les piques, plats, Culleres. Però, I el sol. Un so. Impropi. I ascensors funerals. Mudes caixes. Mudes caixes de metàl·liques. fusta. Mudes. Pugen. Mudes. I baixen. Mudes. Pugen. I tornen a baixar. Mudes. Pugen. Mudes. Baixen. Baixen. Pugen. Incansables. Baixen. Treballen l'ascensor. Pugen. I tornen a baixar. I a naixença. I a mort. I a l'espera. Esprequiats. I els ascensors que pugen. Indiferent. I baixen. Funerals. Pugen. Amb un taüt dempeus entre quatre homes tristos. I baixen. Funerals. Hi ha les missions ocultes. Hi ha màquines. Consignes. Hi ha persones que Hi moren. ha persones que naixen. Hi ha pròsperes indústries que aprofiten residus de taronja, de soles de sabata. Excrements. Una silenciosa Una silenciosa laboriositat. Laboriositat. Com hi ha ascensors que pugen i baixen funerals, en un taüt dempeus entre quatre homes tristos. Com hi ha el fill sense els pares. Els pares sense el fill. I xiques al cinema amb les cames obertes i una mà entre les cuixes. I el rosari en família. I el peó que es mata caient des d'una I l'home que fa el Ja li porta un metre per saber el tamany caient del taüt. I com hi ha els canviaires que treballen la nit de cap I d'any. forats de les I piques. a l'ascensor. Amb un llum brut, groguenc, esperant. Mentrestant la portera s'emborratxa de vi, pixa per l'escala i la filla té por. I el marit està fent amb la cama del metge. I els tramvies terribles amb el renou dels terrors. I el metge que es dedica a trencar-les a naus. Mentrestant la portera va pixant per l'escala i trobant a les portes amb un cop de papella. I el fill de la de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i plora. En un ciri i posa el ciri a l'ampolla de vi i contempla l'alorde. Llavors la Suïssa crida pel passadís. I el cosí la segueix brandant el canelobre. I la xica, que es gita més aviat que mai, i un fred com una mà li puja per les cuixes. I ja l'instant que es pensa que té el cul més petit. I els veïns que s'han mort dels dos intoxicats l'altre I dia. la dona i la filla no tenen ganes de mitja res i ploren com les I el ratlles. cosí i la Suïssa que dormen brutalment. I el canelobre encès, el cobertor encès, les cortines enceses i tot el pis encès. Els nobles cavallers enterrats en els claustres mentrestant la portera pixa pels I escadors. el marit no comés i la dona del metge se'n va i agarra el metge i li diu fill de puta, i se'l fica entre cames i tot es pega foc. I la nena que plora sola a la I porteria. les inscripcions obscenes dels comuns. I el crani rebotant per tots els escadors. Ai, mare, jo vull casar-me. Perquè em pica tirorí. Filla meua, tinc paciència. Que antes m'ha picat a mi. Tu no volies que t'ensenyara a fer l'arròs amb fesols i naps? Xica rica, pues si tu agarres la cebeta i la talles, i agarres i fas el sombrecidet. Així
aixina la carn i això. I quan veus que està aixina solcidet, xica, que veus que et net el caldet i que et terrat aixina la polvoret, doncs tu agarres i fitges el caldo. Depèn de si vols més caldós o menys, doncs li poses 2 o 3 facetes d'eixes de l'abuela. Xica, les de la despensa, eixes de floretes, eixes estan medidetes. I quan tu veus que està bullint, que fa xup-xup i això, doncs li fitges l'arròs. Jo li poso un grapaet per persona i un més. Acabat, li poses el safrà bo i el tapes. I després plantes el cullerot. I quan veus que s'ha plantat el cullerot, és que ja està bo. És que la tia Catalina sempre plantava el cullerot, però l'abuela Pepa no. Però es veu que la tia Catalina era més nerviosa, saps? Que... Això t'ho ha contat jo ja? Això t'ho ha contat jo ja? Sí, doncs bé, no passa res. Aleshores hi havia boscos, assuavides valls, turons vencedors, hi havia campanes, hi havia una gran pau, i rius, i llibertat. Com que hi havia això, també hi havia l'ègloga, i ardents i esvelts amors. I les dones cosien a la porta de casa i trencaven el fil de cosir amb les dents. I el pa es coïa amb llenya. I hi havia pels pobles una olor de pinassa. Vora el riu de la tarda, a la ribera tranquil·la de la tarda d'aquell juny, les aigües clares de la brisa oïen el dolç plany de 3 mecanògrafes. Els cossos ajaguts damunt l'estora, serralades de màquines d'escriure, cims de fitxers metàl·lics, margarides posades en un vas sota la verge del roser, candidíssimes cadires, sensibilíssims folis i quartilles. He de cantar, contemplant vostres ecos, el planya de les tendres mecanògrafes, escampades i en dol sobre l'estora, i els peus banyant-se en l'aigua del crepuscle. Et crido, namorós, des del telèfon d'un cafè qualsevol. Em sent morir entre corfes de gambes i avellanes. Em puja per les cames com un nylon la fredor del crepuscle de setembre. És com si tota jo, de cap a peus, anés vestida de setembre a un nylon. I mentre intento cridar-te, veig els rostres rojos de vi, luxúria, rient, obrint boques enormes, namorós. I jo, petita i fina, i em recordo d'aquells contes de prínceps i de nines, i de llops mastegant les margarides i després les nines, i mossego el setembre que em vesteix com si fos el llençol o el cobertor, namorós, namorós. Tinc tanta por. Entre les corfes de les gambes, entre les clòtxines a terres ventrades, sento el gemec de la virginitat. Ploro, perduda, pel que ja no sóc. Ploro, perduda. Tanta cosa vella, tanta cosa petita i trencadissa. I veig com passen les noies pel carrer. Entre les cames duen l'alegria com un ca juganer que no les deixa. No et crido, namorós, no et cridaré. M'agradaria seure medallosa d'un sepulcre i llevar-me la sabata, desapagant-me un poc la mitja tan coenta de la planta d'aquell peu que em besaves ahir. Ahir només.
M'agradaria seure'm i sentir tanta frescor com puja sobre les lloses esteses sobre els morts al cementiri. Aquelles lloses soles, Namorós. Olen a mascle les parets de fusta de la cabina on sóc amb aquests dubtes. Surt una olor de mascle del telèfon, de suor de després, no sé com dir-t'ho. I no és difícil veure una finestra oberta al cel sobre els terrats veïns i sentir-se un poc aigua, reflexant el cos nu, rames, núvols, ocells càndids. No és difícil flotar, anar només, oferta no sé què, impel·lida obscurament per no sé què ni cap a on. Oferta soles, doncs. És el millor. 2, 4, 6... No, Namorós. Et veuré aquesta tarda. Cada tarda et veig, sol, en aquell àtic que sabem. Cada tarda et contemplo des de l'aire, fet a núvol o llenç o cotó en pèl de cel en el crepuscle de setembre. Com aquells que vaig veure en el pati del col·legi aquell, quan jo era allò, i no això, i tota la resta. És millor, Namorós. Me'n torno allà. Un automn de corfes, de paraules i de gambes amb crus de sota els peus. No siguis animal i no m'empentis. Namorós. Namorós. Et crido sempre. Jo vaig tenir, aquella primavera, 42 geranis al balcó. Aleshores vaig veure en un diari l'emoció de l'any. Vaig veure el nom d'un polonès que desitjava, deia, tenir correspondència, ja ho saps, amb una noia que sabés anglès i agradés també la filatèlia. Creuen tramvies a la tarda. Van nedant per l'aigua clara de la tarda. Entre els sentits i el món hi ha 30 vents. A l'agonia dels geranis va venir una carta amb segell d'urgència. Quan els geranis van morir ploraven 14 cartes per la meva estança. No et pots imaginar quin dol. Quins clams. Pujaren les veïnes del tercer i jo vaig caure malalta. Vaig estar no sé quants dies en el llit. Venien els veïns i les cartes els van rebre. Ells no les entenien, però feien com si ho sabessin tot. Deien, ja. Fou una primavera formidable. Cada nit, a les 9 de la nit, me n'anava a dormir i sempre duia entre les dents un... A les 10 m'adormia al costat. Creuen tramvies a la tarda. Van nedant per l'aigua freda de la tarda. Entre els sentits i el món, 60 vents. Ma petite Galatea. Jo recordo que de vegades m'escrivia això. Ma petite Galatea. Ma petite Galatea. Les dones de vegades necessitem que ens diguin ma petite Galatea. Les dones, el ferro del balcó, la pedra, l'aigua, i jo li deia mon petit Calix. Que de vegades els agrada als homes que els diguin petit, i això i allò, je t'aime, I love you. Després la firma, el nom. Em tancava la carta. Em pareixia que tancava la porta del meu bany, al centre de l'estança. En el silenci vaig rebre nua. Algun vespre d'aquells una pluja, un abril, mentre tancava la carta i em pareixia que creixia finíssima i amb els pits drets i menuts, com els agrada als homes, i el ventre lleu, com un ametll de penes. Sempre que me'n recordo, sempre em fa una mica de mal al coll. Creuen tramvies a la tarda. Van morint per l'aigua espessa de la tarda. Entre els sentits i el món
90 verbs. I tu? No t'han dit mai home petit, Melibea? Un diumenge al matí. Però aleshores vaig sentir vergonya. Vaig sentir com si fossin pessigolles, com si em tiressin una alel bescoll. Jo sóc així, ja ho saps. I vaig plorar, allí, a la vora via. I la gent passava i no es fixava en les meves llàgrimes. I ell, en veure'm així, es va agenollar i duia una corbata blava i va... Ma petite Melibea. Ara m'agrada. Ma petite Melibea, me'n recordo. Ma petite Melibea. La corbata era blava, de seda. En un principi s'afeitava 3 dies per setmana i a la fi s'afeitava cada dia. Ma petite Melibea. Ara m'agrada. Ara m'agrada. Vaig com un tronc, com una fulla solta per l'aigua freda de la tarda. Vaig. Soc petite Melibea. Ma petite. Certes nits, en la fosca, aquell hort trist arriba al capçal del teu llit i toca amb les mans trèmules, les mans balbes, de sec, vacil·lants al teu cos, com volent reconèixer una antiga delícia. I tu mentrestant calles, en el llit conjugal, amb els ulls plens de llàgrimes oberts en la foscor. Insistixen les mans, ertes, inútilment. Queden al menjador, a la modesta taula les restes del sopar. Deuen dormir els fills, com dorm el teu marit al teu costat mateix. Us cita l'hort un nom, el teu nom, i tu calles. Crema a l'aire el teu nom, mocitat, mossegat, el meu nom, mocitat, mossegat. En entrar la primera claror per les escletxes, l'hort lentíssim se'n va pel passadís, paupant amargament els murs bíblics de la ciutat. El món va la catàstrofe, Belisa. S'obrin els sexes, com si fossin ostres per la perla de la virginitat. Dits bruts de nicotina, de tabac ros, separen les cuixes de friner. El món va la catàstrofe, Belisa! Belisa! A mi em sembla que és verge, aquesta noia. Vostè què hi diu, doctor? Home, la veritat, jo crec que en canvi millor que ho deixi estar.
vostè digui. Posaré el telèfon. Marcaré un número 10. Vine, Belisa. Ploro, Belisa, en l'àtic que tu saps. Vine. Hamlet espera el seu moment darrere un arbre. Coneix bé el seu paper. Diu... Paraules! Les paraules Totes les catàstrofes. Siga per bé o per mal, quasi sempre se sap. Entre la sang i la pols, brillen de sobte intactes. Altres voltes estan brutes, de tan humanes. Tot comença a altra volta. Catedrals, besos, auques... Passen anys, passen segles. Homes i dones passen. Dies que venen i se'n van... correctes. Però hi ha dies que no se'n van mai. Arriba l'hora de dinar i te posen els plats a taula. I el dia segueix imperturbable al millor seguit. I tu menstrues i vinguen I draps. en tot el dia no se'n va. Una actriu, Hamlet, es busca les ladelles a l'entrecuix amb ungles d'allò. I el dia segueix encara en el seu lloc impàvid de bon color encara i no s'immuta. Dies que tenen la rubor dels No morts. donaries ni un cèntim per nen. I t'enterren a tu. I segueix, encara. Bon dia, grapat d'aigua! Escarpidor! Sabó! Dentífric! Bon dia, normalitat o hostilitat de l'oratge. Volum de merda que ha mullat i mig. Aquesta bona merda, assaonada i fràgil, dóna ganes d'invitar-hi a sucar-hi el veïnat. Au, va! Obre el balcó! Rega els geranis en els cociols. La vida és pobra i és humil. Canta i arruixa. Alça els llits, ens estova el matalàs. La vida va al mercat cada matí. Torna amb un ram de bleda. Oh, bon dia, veïna, que tornes del mercat. Com la merda s'esmuny en estirar la cadena, així no són de fugissers els plaers que la vida ens depara. Els amors, tot això... Ens vam parir amb merda i altres amenitats semblants i el nostre darrer acte o darrera voluntat serà també una cagada gratuïta. Uns orits. Res no m'ha agradat tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat allà d'en Tires. Capte, llavors distreta, raone amb l'oli cru, els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat, que desgràcia, sinó amb aquella carn molla que té en llevar-li la costra socarrada. L'exposa dins el plat, en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres en l'oli que té sal i ha pres la sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex amb un tros de pa, agarre un tros de pimentó. L'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot. En acabat, he sopat, sòbria sempre, uns carabolets amb un suquet picant. O també allò com diu una llipebre, xica, en aquell punt on és la sucronense, lloc que serà molt debatut al temps, que consistix en cert adob d'anguiles i pebre i all. Com declara el seu nom, el seu suc és com d'aigualí d'argila. Ho arruixa bé amb ampolles de vi i mulla molt en grans pessics de pa. Després d'això, que em deixa atarantar o embriagar segons les circumstàncies, en trauen un parell de mots torrats. Respecte molt l'opinió de Pla i deixa els molls sense suc de llimó. I ve agraeix el paladar, coent aquesta carn que és mar pura i estricta. Vaig pessigar, com aquell que no fa, d'un plateret les olives trencades. Això diuen bé amb l'argument central.
O bé, pebrots i cebes en vinagre, que és un delit cruixidor de les dents. Descanse un poc. Una pausa de vi va fer camí de navegable playa al que he menjat, perquè es trobi de gust, sense estranyar cap element o cosa. Crec, sobretot, que ha après a menjar. No menjar molt, tampoc, de sou allò. Com hi ha un moment que aprens el gust del llit i no per dormir. Torne després i ara em menge unes carns. Torra és sí, més no massa, que estiguen regalimant alguna sang encara. Els tramvies que duen la puta amb ulls de sol. Al meu davant, mala puta, t'has masturbat. Estretament, com qui no fa la cosa, com qui d'un plat agafa unes olives, t'has pessigat amb 2 dits els mugrons. I has sospesat amorós els teus crits amb un delit de recòndita causa. Érem a la terrassa d'Espullaes, com solem fer arribat el bon temps, i veiem la mar i les veles llunyades. Fumaves tu mentre mastegaves un xiclet parlant de coses sense interès. Seguidament, has dut els dits al sexe iniciant l'acte masturbatori. Acte de temps i de profunditats. Com et dius? Em dic que vulguis dir-me. Vaig arribar un dia a l'antiga ciutat. Una ciutat absurda. A mi no em dia res. Tampoc no era precís. Simplement era un lloc on dormir per la nit i dinar a migdia. Comprar en el mercat. Abocar-se al balcó. Planxar mentre la brisa estremeix la cortina. Mirar com es despenja el crepuscle entre espills. I escoltar unes músiques de Vivaldi o de Gershwin. I fer també l'amor, solament perquè el cos et demana l'amor. O perquè veus que un home qualsevol de sobte el necessita. Car si no fos amb tu no faria l'amor. Crec que no està molt clar això que he volgut dir. Però pense també que si estiguera ben clar, seria igual també. Bé, ja he dit massa coses. I company? A mi me miren com qui mira fruita de temporada, la que es pot collir quan li arriba el temps de ser collida per tot aquell que passa per davant i ja em veu un color. És l'esperat. Xiquets! Iepa! Tothom espera el jove, espera la seva situació de fruita, que penja en el camí o carrer des de la part d'un arbre que és detrás de la paret. El jove mai no espera. És aquí, trau pèl,
Batega se fa mirar amb gruixa. I és lo deliri d'una màquina fadrina. Ha començat a Roma el procés passamort de Pierpaolo Pasolini. Tot just d'entrada a la vista processal, ha passat el que lògicament havia de venir. El cas bruscament s'ha desembullat. I embullat és un dir. S'ha vist que el cas era tan complicat com hom podia preveure. Giuseppe Pelosi, l'ot de 17 anys, que va matar Pasolini a la part forana de Roma, no era conscient de lo que feia a l'instant de matar l'escriptor. Tot topant-lo amb una estàquia primer i després passant per damunt del poeta en el cotxe del propi Pasolini. Els missers ho han dit davant del tribunal. Després han pujat a declarar els germans Borcellino, un de 16 anys, l'altre de 17. Si en Pelosi i el Borcellino declaren davant del tribunal que no varen cedir a certs abusos, l'única persona que els podria fer mentiders és Pasolini. I Pasolini és mort. Si és tendre i ensofrat Pierpaolo pogués xerrar en el procés, faria el que va fer durant tota la seva enfodrada vida. Dir la veritat. I en aquest cas, la veritat consistiria a dir: me varen matar perquè jo vaig anar a cercar la mort. A la Gran Via, els pollancres tenen les branques altes dins la fosca, dins la confusa claror dels cafès. Els cambrers recolzats a la barra parlen amb alguns clients antics. La plaça de Catalunya és deserta. Al tren de Sarrià 3 o 4 persones esperen. En ser a l'andana, tu penses de nou i surts de bell nou al carrer per la boca que dóna la Rambla. Bar Núria! Veus ginebra. El Cau Ferran! Per los cabarres! Els genolls et tremolen de cansat. Bar Java! La sang et pega als Bar la cucaratxa! et posa Bar la pinarica! Bar Ciscusega! Els carrers empedats, Usted, jove! Putes de creta, Pero, cames de puta! Cursis amb crossa! Invertits! Miserables! I la cara verda! Embriacs! Recolzats al bar! Allargats enmig del carrer! arrabatats a una cantonada. Policies amb les mans a l'esquena! Policies acompanyant furs i els joves a casa. Putes de crèdita. Policies amb la polla a la mà! Xaperos malcarats amb una cicatriu de la boca a l'orella. Vale. Bar! Habitaciones. Rooms! Habitaciones. Rooms! El policia enraonant bonament amb el patró del bar. Tenia un home entre les cuixes. Un gat gras. I havia pres la fragilitat dels jardins. Bar. Habitaciones. Rooms! Habitaciones. Rooms! Un gat. ¿Me invitas a una copa de menta, amor? ¿Me invitas a una copa de menta, amor? Bar. Habitaciones. Rooms! Habitaciones. Un gat gras. La pudor de la niña. Habitaciones, madame. Si pudieras darme 100 pelas, ya te lo pago yo a mi manera. El tuf del vi negre. Tens un gat entre les anques i has après la lluïssor dels plaers assassinats. La gallera de les escombraries llançada al carrer a un grup que armava xivarri. Bar. El soldat Yonqui que entra a la cantonada. Gats! Practicante. Els ulls que demanen. Els ulls que Els ulls que Els ulls que Els ulls que no cerquen. Va, Habitaciones. Habitaciones. Parella. Parelles de policia. Al carrer de les Al carrer del El robador. carrer de les Al carrer de robadors tens la sensació d'haver caminat tota la vida. Practicants drets damunt el portal. Hola, xaval. Hola. Què? Passejant. Tu? Jo... Mira, he aparcat aquí. Esperes algú? Esperant. la vomitada damunt la vorera. Practicante. Va, Cuartos. Habitaciones. Els joves van eixerits drets al mig del carrer. La roba estesa als balcons.
você não gostava da minha bunda? Com et dius? Em dic com vulguis dir-me. I anem. Som-hi. Tô te esperando, né, cara? Vem ou não vem pra cá? Érem estrictament 2. Pujàvem esglaons. Podeu anar a la 3. És l'única habitació de 2 llits que tenim. A quina hora volen que els cridi demà? Els 2 llits de llautó eren vells. Lluïen embrunits. Quin llit t'estimes més? La blancor del lavabo tenia dins la pedra fonda l'ombra que la làmpara feia en el mirall, on em besaves com es besa un mort. Vestit, calçat i amb la corbata horitzontal. M'estimes? Esclata sa recordança. D'aquell camí. Que molt lluny, lluny, se feia llum i malva, sàlvia i malva, petit crit, i més enfora, coguda, infinit. Sa carn d'aquella dona feia flaire d'ors d'estiu. Els seus pits eren figuerals de marbre i llim. De dalt a baix pujava com una boira selva el meu delit. Els jocs, els arpegis i els braçats de gessamins goitaven per sa finestra gairebé empenedits, perquè sa dona era salvatge. Les seves cuixes silvestres i tenia el coll ja tot florit, perquè sa dona era salvatge. Les seves cuixes silvestres i tenia el ventre de xolmi. Per què deu ser tan lúgubre? Es sent aleshores tan viu el record d'aquella dona i tot el seu voluble gris. Escalf sa recordança. D'aquell camí que molt lluny se feia llum i malva, sàlvia i malva, petit. Ara, però, com a venjança, revincla lliure sa rialla de s'esfinx, perquè el goig va ser efímer i sa cara s'enterrori.
Una cosa que no